Milers de persones han tornat a acompanyar la Mare de Déu en el seu dia. L'acte multitudinari ens ha deixat imatges ja tradicionals, però no exceptes de risc, com els xiquets que volen fins a arribar al seu mantell. Màxima emoció en el dia gran de la patrona de València. Desenes de milers de persones han seguit els actes del matí, com també la nostra companya, en part recatarà, en part bon dia. Com ha anat aquest trasllat? Bon dia, Vicent. Ha anat com els fidels desitjaven, entre aplaudiments i crits de visca la Mare de Déu. L'han traslladada des de la Basílica a la Catedral. És un recorregut de 200 metres que ha costat en fer mitja hora. I això és molt, però és que la gran multitud de persones, de fidels que hi participa, fan impossible que siga més ràpid. Al llarg de tot aquest trajecte hem vist nombroses mostres de passió i fervor a la Mare de Déu dels Desemparats. Per exemple, aquestes persones que passen pels caps de damunt dels fidels per a poder tocar el mantell, o com vosaltres altres comentàveu, i sos pares que entreguen els seus bebès tan xicotets per a que puguen fregar-lo. El cas és que tot això no seria possible si els portadors, voluntàriament o no, no ho sabem, inclinaren en nombroses ocasions la imatge de la Verge. Una imatge que al llarg del recorregut mai toca a terra, perquè això sí, els fidels no ho permetrien. Hores d'espera en la plaça i el moment arriba. La Mare de Déu fa l'aparició puntual per la porta de la Basílica. Els seus fills l'esperen i dediquen lloances al seu pas. Però els crits es transformen en silenci quan apareix el primer bebè fent-se camí entre la gent. Són dels moments més intensos, però els pares tenen clar que no hi ha perill per als seus fills. És que el dia 18 de març, son pare li la va oferir a la Verge i anem a demanar molta salut per a la xiqueta. La Verge farà que torni als meus braços. I ja és la segona vegada que va vindre. No, perquè saps que no li va passar res. Està ella cuidant-nos. Llàgrimes i emoció, molta emoció contenida que rebrota en veure-la de prop. És emocionantíssim, la veritat és que sí. Molta salut i molta faena. Càncer. A ma mare l'ha ajudat i jo pensé que a mi també m'he de ajudar. És nostra Virgen. Hi ha molta emoció. Hay que pedir por todos. Ui, és que això és molt emotiu. Acompanyada per milers de valencians, la Verge dels Desemparats entrava sempre mirant al seu poble d'esquena a la catedral per la Porta dels Ferros. Per a 30 minuts de fervor, peticions i agraïments des del cor. Gràcies, gràcies, gràcies. Perquè mare no hi ha més que una i ella és la mare de tots els valencians. És l'espera abans del gran moment. Eixos minuts en què la calor s'ajunta amb el recordatori d'alguna persona especial. Va dir ella, l'any que ve vaig a organitzar-ho i anem a eixir de Benissanó. I per desgràcia no va poder fer-ho. I entonces, des d'entonces, venim nosaltres ja 4 anys i com pots veure així, fica, com tu volies, va per tu, Sergio. Un net que ven camí, que vinga bé, que li ho he demanat, i un amic del carrer del Cano, que està malet. Els nervis afloren quan es divisa la Geperudeta. Visca la Mare de Déu! No és fàcil acostar-se a la patrona. Nos ponemos por aquí abajo, entonces cuando ya viene la Virgen con toda la gente de los seguidores, empiezas a decir, chiqueta va, y la subes para allá y te la quitan de las manos. Han estado casi a punto de chafarnos y todo, pero muy bonito, la hemos visto muy de cerca, muy bonito. Una emoción que es contagia a toda la plaza. Es una cosa muy emotiva, ¿no? Y el poder tener un hijo ahí, pues me imagino que tiene que ser una cosa muy, muy, muy impresionante. Impressiona als que assisteixen per primera vegada. It's so beautiful. And visca la Mare de Déu. I continua emocionant cada any. Lo he conseguido cuarto año y me lo emociona. Ya, por lo menos ha pasado. Gran multitud dels fidels que han participat en el trasllat han arribat des de diferents pobles de la rodalia de València. Molts d'ells ho han fet a peu i per la nit, per arribar a temps a les 5 de la matinada a la descoberta. És la tradició d'un pelegrinatge que fan any rere any. Sí. Estos pelegrins van ben provisionats. Hi ha que anar preparats en aulla i en... El coset és per fer el camí. A les motxilles, tot el que es farà falta pel camí. I al cor, el sentiment, la passió i les promeses a la Mare de Déu. La devoció
que en la que se fa el, la peregrinació a la Mare de Déu. La Mare de Déu és la patrona de València i la Mare dels Desemparats, per nosaltres els valencians, és lo més gran. Fan quilòmetres de camí de nit per a plegar a les 5 de la matinada a la missa de descoberta, des de diferents pobles de l'àrea metropolitana de Valencià, i són de totes les edats. Ja portem 7-8 anys que es quem des de Vilamarxant fins a Riba-roja. Després de Riba-roja ens dirigim cap a Manises, Manises Quart, i de Quart Mislata fins a la plaça de la Mare de Déu. Fidels de la Ribera, l'Horta i el Camp de Túria, que al llarg del recorregut s'uniran per arribar junts a la plaça i homenatjar la patrona. Ara bé, de bon matí, tot començava amb aquestes emocionants imatges. Una. Moment en què la Basílica de la Mare de Déu obria les seues portes per a la missa de descoberta. Centenars de pelegrins arribats de tota la província de València busquen el millor punt per a ser els primers a veure la Geperudeta en el seu dia gran. Mentre guarden per a veure la Mare de Déu des de Desemparats, li regalen vítols i lloances que emocionen els assistents. De matinada, quan falta poc més d'una hora per a la missa que enceta la jornada, els pelegrins s'entren, com cada any, després d'una nit en vela, a les portes de la basílica. Allí esperen el moment de la descoberta, pregant en veu alta. Són algunes de les lloances a la Mare de Déu dels Desemparats, versos que molts d'ells han escrit a casa i que avui, com a sentides oracions, regalen a la patrona en forma de sentits precs. I mort d'amor per veure la imatge vella. València de tota la vida. Cada any no falten paraules que posen la pell de gallina, que omplin els ulls de llàgrimes. Algunes històries són drames personals dels que desemparats preguen per una solució a la Geperudeta. L'alegria en casa en feuat, ara fa. I és el moment en què s'alça el teló del cambril, quan el fervor pren la forma d'aplaudiments i vítols. La Mare de Déu dels Desemparats queda descoberta davant els ulls dels seus fills i ells, com veuen, enceten el dia més esperat, el de la festa de la patrona de tots els valencians. A les 8 del matí han continuat els actes en honor de la patrona amb la missa d'infants. A la plaça de la Mare de Déu, milers de persones s'han congregat per a participar en esta cerimònia presidida per cardenal de Terol, Santos Abril i Castelló, i cocelebrada per l'arquebisbe de València. Diferents cors infantils han participat en esta missa dedicada als desemparats. A l'acte han assistit nombroses autoritats, com ara el ministre d'Afers Estrangers, l'alcaldessa de València o el president de la Generalitat, qui també ha participat en el multitudinari trasllat de la patrona. Alberto Fabra ha assegurat que el poble valencià sap valorar i conservar les seues tradicions. Somos un pueblo que sabemos compartir y, sobre todo, sabemos comprometernos con lo que fueron nuestras tradiciones, aquellos hechos más relevantes que han conformado lo que es nuestro sentimiento como pueblo y, sobre todo, sabemos lo que tenemos que trabajar de forma conjunta para poder salir adelante.